amigues, molt bon dia. Avui estem al Prat del Llobregat i estem fent la clàssica, una ruta molt top, que us agradarà molt, com m'està agradant a mi, com sempre. Aquesta ja és tot una clàssica. Avui tenim a l'aeroport amb menys tràfic del normal, suposo que pels motius que tothom sabrà. Anirem, farem tot el delta, tota la platja del Prat, al Baix Llobregat. I que passeu, Nuc, surt molt bon dia! Guai! Un entorn espectacular a l'aeroport aquí davant meu, darrere vostra. Guapíssim, el mar darrere meu. Val la pena, com sempre, Can Rutes! Aquí l'antiga caserna dels Carabineiris, una de les dues coses xules, bueno, de les diverses coses que hem vingut a buscar. Doncs antigament aquesta caserna servia com a frontera, perquè això era un lloc bastant indòmit i perquè hi havia molt tràfic i molt contraband, i els Carabinieri controlaven aquesta zona de platges salvatges. Sí, mirador del semàfor. Nuquito, mirador del semàfor aquí, guapíssim. Doncs ja ho tenim aquí. Una meravella. Guapíssim. Doncs bé, amics, ja hem arribat on volíem arribar. Això sí, és una passada, és molt guapo i estem al mirador del semàfor. Davant tenim el litoral, el mar Mediterrani, amb una barca vaixell de pescadors. A l'esquerra, darrere nostra, Castelldefels, i a l'esquerra Barcelona, i a la dreta direcció Tarragona. Això és una passada i val molt la pena. Antigament això era un antic mirador i des d'aquí controlaven tot el litoral. I molt guapo. Espero que us hagi agradat la ruta. Molt bon dia! Doncs la veritat, val molt la pena venir aquí i fins la propera! Can Rutes!